Bé, esta és una situació una miqueta típica. És una moció que no presenta un grup polític, com és habitual a un ple, sinó que és una associació la que demana el suport conjunt de tota la corporació i de tot l'Ajuntament en conjunt. Basant-nos una miqueta en aquesta demanda, el que han fet ha sigut que els quatre grups polítics han donat suport i han presentat conjuntament aquesta moció al ple, atenent una mica, com dic, a la demanda que feia aquesta associació. En concret, ens demana que des de les administracions locals, no només s'ha presentat a l'Ajuntament de Benicarló, sinó a tota la comarca, es doni suport a una proposició no de llei que s'ha aprovat a les Corts. Dir que una proposició no de llei és com es coneixen les iniciatives que surten a les Corts i que tenen per finalitat aprovar textos o resolucions que no tenen caràcter de llei final. En aquest cas, la proposta va dirigida a millorar l'assistència sanitària dels malalts renals crònics. Dir que això és evident, però jo crec que cal recalcar-ho, una malaltia renal crònica és on els ronyons no filtren bé la sang i en molts casos se pot acabar necessitant un artefacte, una maquinària artificial que ajude a aquest filtrat, que són les màquines d'hemodiàlisi. A la nostra comarca tenim un centre comarcal d'hemodiàlisi que està en Vinaròs i està gestionat d'una manera indirecta per una empresa privada. Amb un contracte que és del 2012, està vençut, no s'ha renovat en el 2016 per problemes en la contratació, i dir també que aquest centre no està ubicat en l'hospital, sinó que està lluny d'esta instal·lació sanitària pública. Els usuaris d'aquest centre i aquesta associació en concret el que denuncien són les males condicions i la precarietat que tenen a l'hora de poder rebre el tractament que, com sabeu, és molt continuat. L'hemodiàlisi s'ha de fer diverses vegades a la setmana. En concret, parlen que l'espai té 20 anys, s'ha quedat obsolet i molt reduït, que les connexions elèctriques són molt precàries i que si en el cas que hi haguera un tall de llum elèctrica podia ficar en perill tant el tractament que s'està duent en aquest moment a terme com la salut del mateix usuari o usuària, que els aparells d'aire condicionat de refrigeració dels espais no funcionen bé i estan provocant malalties respiratòries a aquestes persones que estan acudint per rebre tractament per una altra malaltia i, per tant, ens fan un conjunt de demandes i de necessitats. Com dic, aquest centre no està ubicat a l'Hospital de Vinaròs. De fet, l'Hospital de Vinaròs no té màquines d'hemodiàlisi, la qual cosa provoca un altre greuge, que és que quan les persones, els malalts renals crònics, tenen una malaltia i han de ser ingressats, com han de rebre aquest tractament, no poden ser ingressats a Vinaròs, sinó que han d'anar-se a l'Hospital de Castelló per tal de ser tractats per potser una malaltia que resti a veure en la malaltia renal. Amb el greuge que això suposa tant econòmicament com familiarment per aquest trasllat a 70 quilòmetres de la seva localitat d'origen. Tenim sort que a les nostres comarques no tenim un model sanitari tipus Alzira, aquest model salut pública gestionada per la privada, per fer un resum així ràpid, però queden situacions com esta, situacions xicotetes, que tot i cobrir només un servei o una àrea podien ser més o menys homòlogues a una mica el que és aquest tipus de gestió. I això és precisament el que reclama l'associació Afercom Nou Castelló. Demana una reversió completa del que és la nefrologia cap a la sanitat o la gestió pública. Un servei de nefrologia consolidat a l'Hospital de Vinaròs que no implica només tindre un nefròleg o nefròloga, que de fet ja n'hi ha, sinó tot un personal d'infermeria format i tota la maquinària i serveis i processos que se necessiten per donar el servei conjuntament. A més, demanen que aquest servei d'hemodiàlisi siga públic i estigui integrat dins del mateix Hospital de Vinaròs per poder rebre amb seguretat i amb dignitat el tractament que necessiten rebre d'una manera molt continuada. I aquest és el guant que m'ha replegat una mica la corporació municipal. Pensem, jo crec que tots, que la sanitat és necessària per tindre un estat del benestar robust i garantir una igualtat d'oportunitats a tota la ciutadania. En definitiva, jo crec que hem de treballar per tenir un sistema més just, més equitatiu i més solidari i aquesta moció és un bon exemple d'això. Gràcies.